La nostra mediaconversa d'avui és amb Glòria Subirats. Ella és la directora de la Llar Carme, a la residència d'avis que tenim aquí a Premià de Dalt. Amb ella parlarem de moltes coses i, evidentment, de com han viscut i com estan vivint una etapa tan dura com és el tema de la pandèmia. Glòria, molt bon dia, molt benvinguda, què tal? Molt bon dia i gràcies per convidar-me. Dèiem que fa gairebé 16 anys, aviat farà 16 anys, que tenim Llar Carme aquí a Premià de Dalt. En un entorn privilegiat, podem dir, i a més és una residència familiar, una residència en la que els vostres residents, avis i àvies, s'hi troben molt a gust i és molt com a casa, no? A veure, la residència Llar Carme és una família. O sigui que estan tots molt ben cuidats i també les famílies han confiat molt en nosaltres. I és una família. Jo quan me'n vaig a casa sempre em diuen els avis: Glòria, no corris, vés al tanto amb el cotxe. I això m'omple de satisfacció, que els avis me cuidin. Vosaltres sempre us heu plantejat això, que els avis estiguessin contents, que estiguessin a gust, sempre heu planificat activitats, heu deixat això que hi hagués un feedback amb els seus familiars, evidentment, però, Glòria, és inevitable que parlem de tot el que ens ha passat des del mes de març de l'any 2020. Vosaltres, els vostres esquemes segurament van canviar, com molts d'altres, però tenint en compte que el vostre sector, el sector de la gent gran o el col·lectiu, han estat els més vulnerables i els que més han patit la Covid. Per tant, aquí, Carme no, el Llar Carme, volia dir Glòria, el que heu hagut de canviar moltes coses i agafar les mesures molt estrictes i, a més, suposo que amb certa por. A veure, quan va començar la pandèmia, nosaltres vam tancar la residència una setmana abans que les altres residències. Em van dir que potser ho feia malament, que a Benestar i Família me podia dir alguna cosa, però jo vaig dir que jo tancava i només ens quedàvem els auxiliars. Només entrava el personal extern, no entrava, per por que ens entrés el Covid. Llavors, tots els auxiliars i jo i tothom fèiem les activitats amb els avis perquè ells no s'avorrissin i no notessin res raro dins de la residència. Ens va costar molt perquè això es va durar, me sembla, 3 mesos, però vam sortir bé. Després, ja quan va passar una mica el Covid, vam tornar a obrir portes, van vindre els familiars amb hores concertades i ja va començar a vindre els professionals a fer activitats i tot això. Videollamades, vídeos perquè veiessin els familiars que fèiem a dins de la residència. O sigui que en tota hora els familiars estaven, sabien el que fèiem nosaltres allà dintre. Val a dir, Glòria, val a dir que no heu tingut en cap cas de Covid, ni abans amb les altres variants ni amb la que tenim ara. De moment, amb hora d'avui, no en tenim cap. Ara, jo sempre dic, quan me'n vaig a la residència, avui no tenim res, demà no sé el que ens trobarem. Però dono gràcies que per ara estem tots bé. Amb les mesures, evidentment, que encara continueu. No us heu pogut relaxar, és a dir, la normalitat no existeix encara a hores d'ara a Llar Carme. La normalitat jo crec que tindrem un any que estarem igual. També una altra cosa, que quan venen la gent a portar el de neteja, el menjar i tot això, abans de baixar al magatzem de la residència, tot se desinfecta en el pati. O sigui que tot entra dintre net. Prenem totes les mesures que podem. Ara, que ens entri, no ho podem assegurar. Ara, Glòria, hem tingut les festes de Nadal, no fa pas massa, i suposo que també han estat unes festes prou diferents a nivell de visites, a nivell de sortides. Sí, jo, amb un WhatsApp que tenim a la residència dels familiars, els hi vaig dir que jo no podia dir que no se'ls enduguessin, però que els hi deixàvem a ells la seva voluntat de deixar-los a la residència o emportar-se'ls. Les famílies van respondre molt bé i van dir que ells els deixaven, que no volien que els avis els hi passés res.
Llavors, el dia de Nadal, vam fer un Nadal com fem cada any, que fem el que faríem a casa, el vermut, la sopa, la pilota i els llagostins. Han fet un Nadal com sempre. Sant Esteve també es van quedar i Sant Esteve vam fer els canelons que tocava per Sant Esteve. El dia de final d'any es van també quedar, vam fer les campanades una mica més d'hora de les 12 perquè els avis tenien son, però vam menjar tots el raïm i vam celebrar que en aquell moment estàvem tots bé. El dia de Reis sí que algunes famílies se van emportar els avis a passejar, perquè també ho necessitaven, i quan van vindre, això és que sempre fem, desinfectem els avis amb uns espais que tenim perquè no ens pugui entrar el Covid dins de la residència. I fins ara anem aguantant. És molt dur aquesta situació perquè tant el personal com jo ho estem passant molt malament, perquè sempre tenim por a l'ai, però per ara anem tirant. Des de la teva experiència, Glòria, com creus que ha afectat en el col·lectiu, com dèiem, de gent gran? Tu dius que sou com una gran família, afortunadament no s'han trobat tan sols perquè estàveu acompanyats, però sí que és cert que no han pogut veure la família com abans, que no han pogut sortir com abans. Tot això, com els ha afectat, tu que els veus dia a dia i els coneixes? A veure, jo crec que molt no els hi ha afectat, perquè tenim un noi que ve a fer de les activitats, que els distraiem tots els dies estem a sobre d'ells. Si veiem un que està una mica així, sempre anem a enraonar amb ell a veure què li passa. I jo sempre els dic a les famílies, si m'ho pregunten, tindríeu de mirar que la gent que està sola en un pis i no pot baixar, ho està passant pitjor que els que estan a la residència, perquè a la residència tot el dia estan distrets. És el que penso jo. Ara, és un pensament meu. Però això és la teva experiència, el que tu has vist. Tu no has vist que hagis... Que els avis no s'han deprimit, estan bé, veuen a les famílies per videoconferències, pels whatsapps tot el que fem, els hi enviem tot. O sigui que les famílies sempre estan informades de tot el que fem a dins de la residència, encara que elles no puguin entrar. Perquè ara mateix el tema de les visites, de moment, no és possible, ni amb requisits previs. Ara, de moment, la residència fa una setmana que la vaig tancar, perquè aquest Covid està volant molt i jo tenia por que entri a dintre la residència. Ara jo crec que a final de mes tot això s'haurà passat, ens podrem relaxar una miqueta, i no baixar la guàrdia, però jo crec que anirà millor i les visites tornaran a entrar. Com puguin tornar les visites, però sempre, evidentment, amb totes les mesures. Evidentment, amb el certificat Covid, després tenen de firmar un paper conforme ells estan bé i abans d'endur-se'n al resident els hi prenem la febre. Si algun resident, algun familiar no estigués vacunat, abans d'emportar-se se'ls hi fa un tard, per estar ben tranquils nosaltres. És això. I el que jo tinc ganes és de poder que les famílies tornin a vindre, ser la residència que érem abans, que totes les famílies a les tardes venien amb els avis, totes, i allò era una gran família, perquè si no venia una família, venia una altra, i feien una pinya tots. I això tinc ganes de poder-ho lograr, a veure si a final d'aquest any ho podem lograr. Perquè segurament això sí que ha estat una de les coses que han trobat a faltar la gent que esteu allà a la residència, els avis, vaja. Sí, han trobat a faltar això, els hi expliquem, molts ho entenen, molts no ho entenen, però sempre els hi anem dient, passa això, hi ha el Covid, i ho van entenent. Ara, el que t'he dit abans, m'agradaria ser la residència que érem abans, que érem una família, ara ho som, però abans totes les famílies venien a la residència. I això era el maco d'allargar-me. Perquè tu deies que a nivell intern, totes les activitats les heu anat mantenint, vull dir, heu continuat fent les activitats, bàsicament les que fèieu abans. Totes les activitats les hem continuat fent.
Ens ha costat al principi el mes de març perquè, a veure, no entraven els professionals, ni la psicòloga, no entraven. Llavors, entre les auxiliars i jo, hem tingut de fer el que feien ells. Però els avis estaven bé, que és el que compta. Això és el més important, és que ells se sentin, doncs això, una mica com a casa, no? Com La a filosofia casa. que vosaltres sempre ho heu volgut implantar, no? Això és que la gent diu que se sentin com a casa, mai se sentiran com a casa. Perquè no estan a casa seva. Jo sempre els dic als residents que venen, que estan bé i tot això, doncs els dic, nosaltres us donarem suport, us ajudarem, us farem tot el que faci falta, però la vostra família és la vostra família. Nosaltres estem aquí per ajudar-vos, ja que la vostra família està treballant i no pot estar per vosaltres. Però això és de dir, sentir-te com a casa, no ho sé, fins a quin punt. Tot i així, Glòria, penso que els vincles afectius que vosaltres establiu amb els avis i àvies que teniu a la residència són inevitables, perquè és una convivència diària i moltes hores. Sí. Jo em vaig trobar un dia que vaig entrar a la residència i una àvia em diu, ens han posat d'acord tots perquè ja no ens estimes. I dic, per què no us estimo? Diu, perquè no ens fas cap petó quan arribes a la residència, ni quan ens n'anem a dormir. Dic, no us ho puc fer ara perquè tenim el Covid, però espereu que passi això i us tornaré a fer el petó quan arribi, quan me'n vagi de la residència. Com sempre us deia, que passava per les habitacions i us deia bona nit, i us feia un petó. I això ho troben a faltar. Però, esclar, no ens podem aventurar en aquests moments que estem, perquè, esclar, no sabem si podem portar nosaltres el Covid dintre la residència. Llavors anem molt al tanto. Per tant, aquesta és una de les coses que també hem trobat a faltar, a nivell, doncs, com dèiem, del dia a dia, dels costums i de les mostres d'afecte, bàsicament. D'afecte. Perquè, com nosaltres, també necessitem que ens abracin. I ells també necessiten que els abracin. I llavors fem tot el possible de fer coses, Doncs realment, Glòria, tant de bo es compleixi el que tu ens dius, que torni a ser la llar Carme d'abans, abans del març del 2020, quan va passar tot això i que us ha obligat, com a molts altres espais, a prendre les mesures i a viure de manera diferent. De manera diferent. Jo tinc moltes ganes que això es passi, que tornem a ser la residència que érem, que entrin les visites sense demanar hora, que es passegin pel jardí, que surtin a passejar, que se'n vagin a dinar a casa. Això és el que més desitjo jo en aquests moments. Doncs tant de bo, Glòria, que es compleixi ben aviat. I moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui a Media Converses. Bon dia. Moltes gràcies a vosaltres i a aquest moment que és molt maco.